vosaltres. Aquesta és la cerimònia de l'any, és el moment que no ens podem perdre, que tots hem estat esperant. Això són els Oscars de Llibres 2015. Comencem! Per arrencar el programa ens agradaria donar unes moltíssimes gràcies a tothom qui està mirant això. És la primera edició dels Oscars de Llibres i ho estrenarem el 2015, un any superpoderós en temes de lectura. I avui estem aquí per portar-vos els llibres que han estat seleccionats per premis en diferents categories que podreu veure a continuació. S'ha votat, s'ha decidit, i aquests han estat els llibres que han sortit premiats. Òbviament dins d'aquestes categories hi ha hagut molts llibres increïbles aquest 2015 que no es podrien ficar dins d'aquest programa. Aquests simplement han estat alguns dels que han estat escollits. Per tant, en directe, des de la Catifa Vermella de Barcelona, anem a veure les categories dels Oscars de Llibres del 2015. Les categories seleccionades per premiar els llibres d'aquest any 2015 són fantasia, acció, ciència-ficció, contemporani, romàntics, misteri. I també s'ha afegit en especial una categoria de televisió, o sigui, sèries de televisió premiades. Un cop sabem les categories, només falta saber quins han estat els llibres premiats aquest any 2015 als Oscars de Llibres. Anem a veure'ls. Arrenquem amb la categoria de fantasia, una categoria molt potent que té molt de seguiment i que ara en podreu saber quin ha estat el llibre premiat. I l'Oscar al millor llibre de fantasia és per Harry Potter de J.K. Rowling! Òscar de fantasia, primer Òscar de llibres de la nit, és l'Òscar de fantasia entregat a Harry Potter de J.K. Rowling, el primer llibre, Harry Potter and the Philosopher's Stone, una novel·la apassionant, una novel·la que ha enganxat a lectors arreu del món i que òbviament es mereixia el premi a millor llibre de fantasia, que ha robat cors arreu del món, al Harry i els seus encanteris, la Hermione i el Ron. Un Òscar per a aquesta gran família que ha creat J.K. Rowling. A continuació tenim la categoria d'acció, un llibre potent, un llibre impactant, un llibre que t'encanta, miris per on el miris. Aquestes són les característiques que ha de complir el llibre que guanyi l'Òscar al millor llibre d'acció. Aquí tenim la resposta, anem a veure. L'Òscar al millor llibre d'acció és per Throne of Glass de Sarah J. Maas! Enhorabona al gran best-seller del New York Times que ha conquistat ments de nois, de noies, de tothom. Un personatge, Selena Sardothien, que ha conquistat no només els nostres cors, sinó els nostres caps, que ens inspira cada dia a ser una miqueta més com ella. Moltes gràcies, Sarah J. Maas, per haver creat aquest personatge i aquesta història que ens ha captivat per sempre. Molt bé, a continuació continuarem amb ciència-ficció. Un llibre que t'ha de fer marxar del món de la realitat i transportar-te al món que ens ha creat el seu autor o autora. Anem a veure quin és aquest fantàstic llibre. I l'Òscar al millor llibre de ciència-ficció del 2015 és per Cinder de Marisa Meyer! Cinder, la moderna ventafocs que viu en un món completament diferent del nostre, però que tot i així ens ha sabut transportar a la història original sense deixar-se cap ni un dels fets, transformats i adaptats en aquest nou món que ens presenta la seva autora. Una saga de Lunar Chronicles que ens porta 4 retellings diferents, Cinder, Cress, Scarlet i Winter. Unes històries que literalment et fan marxar del món en el que et trobes i amb 400 pàgines et roben el cor, te'l trenquen, te'l tornen a ajuntar. Veritablement us mereixeu aquest Òscar. I ara, una categoria que segur que molts de vosaltres heu estat esperant. Ara anem a parlar del llibre romàntic de tota aquesta vetllada. El llibre romàntic, el llibre que t'ha de fer tenir el cor ple de bombolles durant tot el temps que l'estàs llegint. El llibre que t'ha de fer voler estar-lo llegint dia i nit perquè no pots parar, perquè vols saber què els hi passa. El llibre, que ara veurem quin és. I l'Òscar el millor llibre romàntic és per To All the Boys That Loved Before de Jenny Han! Aquest Òscar ben merescut per la seva autora, una duologia que ens ha estat capaç de
fer-nos sentir part de la història, de fer-nos veure la història com si estiguéssim veient una tele dins del nostre cap o com si estiguéssim exactament dins de la història. Ens hem sabut familiaritzar amb els personatges, hem sabut connectar amb tots els personatges. Una història de família, d'amor, de pèrdua, de diversió, una història que et fa veure un gran progrés de la protagonista des del principi fins al final, una història que es mereix l'Oscar a la millor novel·la romàntica del 2015. A continuació anirem a un terreny una miqueta més tenebrós, una miqueta més misteriós, ja que estem parlant del llibre misteriós de l'any. El llibre que t'ha sabut captivat tant que no sabies què fer amb la teva vida quan no l'estaves llegint. El llibre que t'ha fet sentir Sherlock Holmes i t'ha fet traslladar a un altre lloc intentant resoldre el cas. El llibre que ara sentireu. I l'Oscar pel millor llibre de misteri del 2015 és per The Perfectionist, de Sarah Shepard. Sarah Shepard, l'autora, la màster, la gran autora de misteri de llibres juvenils, l'autora de Pretty Little Liars, l'autora del Perfectionist, l'autora de totes aquestes històries que ens encanten i que ens fan estar tot el dia menjant-nos el coco sabent què està passant. Uns llibres destinats a la nostra edat que podem entendre perfectament, però uns llibres que al mateix temps et fan veure uns fets tan inversemblants però que al mateix temps es fan reals, amb uns girs al final increïbles, veritablement The Perfectionists. Us mereixeu aquest Oscar per haver-nos fet estar a sobre de nosaltres mateixos, que no podíem deixar en el llibre de les nostres mans. Veritablement us mereixeu aquest Oscar. Última categoria de llibres. No em puc creure que ja s'hagi passat el programa. Sembla que fa 3 minuts que acabem de començar. Anem a veure qui és el guanyador de l'última categoria, novel·la contemporània. Una novel·la que, encara que sigui el fet més realista del món, et faci sentir com si veritablement fos una història completament diferent, original, màgica, amb una àurea que et faci estar enganxat al llibre i et faci sempre estar com somrient, no? Aquelles novel·les contemporànies que veritablement et fan veure una cosa en la que no et fixaries i que et fan sentir un canvi interior. I l'Oscar per la millor novel·la contemporània és per Fangirl de Rainbow Rowell! Rainbow Rowell, també autora de Eleanor in Park, Carry On, una autora familiaritzada amb el tema, un llibre que veritablement et roba el cor, et fa veure la història més realista del món, però en comptes de deixar-la abandonada et fa seguir, t'enganxa, i encara que no puguis connectar amb el personatge immediatament, veritablement al final ho fas i l'entens perfectament i saps que molta gent es pot trobar en aquesta situació, i és per aquest motiu que ningú altre es mereixia aquest Oscar però tu, Fangirl. I ara ja hem acabat les categories de llibres i ens queda només una última categoria, que és millor sèrie de l'any. I l'Oscar per la millor sèrie de l'any 2015 i últim Oscar d'aquesta nit és per Pretty Little Liars i Once Upon a Time, primera vegada a la vida que es presenten 2 Oscars per una categoria. Veritablement es va trobar en un empat les votacions, ja que no es pot decidir entre Pretty Little Liars i Once Upon a Time, dues històries completament diferents, però que et fan estar enganxat davant de la televisió quan no estàs llegint, o sigui que estàs perdit, llegint, mirar la tele, no ho saps. Parallel, una història de misteri, una història de drama, una història de 5 noies que es troben en una situació d'assetjament per una persona que no coneixen i que les porta a enviar-los missatges, a tancar-les dins d'una casa de nines. I Once Upon a Time, per l'altra banda, una història que es basa en històries clàssiques de contes, de les històries de sempre, la Blancaneus, Ventafocs, Robin Hood, totes aquestes històries clàssiques que coneixem, ficades en un món modern i fent flashbacks entre el món antic i el món nou i presentant-nos els personatges en diferents tipus d'aspectes i com estan tots lligats entre ells. Veritablement no s'ha pogut decidir entre aquestes dues sèries que es mereixen aquest premi sí o sí. I sembla increïble, però aquí estem al final d'una gran vetllada on hem
parlat d'alguns dels millors llibres d'aquest any, òbviament. Hi ha hagut moltíssims altres llibres increïbles però que no han arribat a dins d'aquestes categories, és a dir, si es pogués crear una categoria específicament per cada llibre genial d'aquest 2015, bueno, aquest programa seria de més de 2 dies de llarg. Altres llibres que es volien mencionar en aquest programa són The Selection, El diari d'un indi a mitja jornada, Splendid i molts altres que no han pogut entrar dins de les categories específiques però que veritablement són obres mestres que ens hem llegit tots aquest any 2015. I aquí estem, moltíssimes gràcies per haver compartit aquesta vetllada amb mi, em sento molt afortunada d'haver-vos pogut presentar aquesta cerimònia dels Oscars de llibres de l'any 2015. Sens dubte ens veiem a la següent, el 2016. Us desitjo un molt bon any lector. Milions de llibres ens esperen per ser llegits i perquè els comentem i perquè l'any que ve els veiem en aquest mateix programa. Us desitjo un molt bon any 2016, a llegir molt, a passar-s'ho molt bé i no us oblidem dels grans llibres d'aquest 2015, que per això ha estat aquest programa, per recordar-los una mica. Moltes gràcies. Marta Botet, Oscars Llibres 2015, Barcelona. Que guai ha sigut això, m'he sentit super mega hiper guai, he tret una catifa vermella. He buidat tot el meu despatx per fer un plató, d'acord? He posat allà tot d'Oscars, en fi. Òbviament volia dir que hi ha hagut llibres increïbles aquest any i que òbviament aquests no són els únics que es mereixen els premis, simplement han estat una selecció dels meus llibres preferits d'aquest any. Si em voleu sentir parlar més us deixaré vídeos en els quals em faci mini ressenyes de cada un, ja que això ho he destinat més en aquest sentit fals de l'entrega de premis i tal, i no fer una ressenya específica de cada llibre, i intentar fer-ne una petita síntesi quan donava l'Oscar a cada un. Moltíssimes gràcies per mirar aquest vídeo. Sisplau, feu un like si us ha agradat, perquè això ha tardat estona a fer-se. Tenia una altra càmera i se m'ha mort a mig vídeo, cosa que em fa moltíssima ràbia, però en fi, espero que hagi valgut la pena. Me'n vaig editar-ho, espero que hagi quedat tot bé. Si us ha agradat, sisplau, feu-li un like, perquè la veritat és que és un vídeo diferent, però a mi sempre m'agraden molt les entregues d'Oscars i sempre he volgut ser una presentadora i he pensat, doncs mira, una manera més divertida i entretinguda de fer els meus llibres preferits de l'any 2015 és fent-ho amb una cerimònia d'Oscars i fent-ho com si fos una entrega de premis, i la veritat és que m'he passat molt bé fent-ho. Per tant, feu-me saber als comentaris si voleu veure més vídeos com aquests o si voleu veure l'entrega d'Oscars de llibres del 2016. Fa molta calor aquí perquè tinc la tira de focus per il·luminar tot això. En fi, moltes gràcies per veure aquest vídeo. Ens veiem en el següent. A llegir molt. Adeu! Marta Botet, Oscars de Llibres 2015, Barcelona.